Hola família! Benvinguts a un altre vídeo, també de final de curs de maquillatge. Avui farem el maquillatge de cats! El musical miau! El que fan cats són molt petitets. Sí. Són de P4, P5. P3. P3, P4, sobretot. Algun de P5, sí? No? Sí, sí? Sí, sí, sí. Aleshores, el que farem serà molt senzill, perquè tenim un vídeo de l'any passat de lleons que es podria... Sí, es podria reutilitzar. Canviant els colors i així, però farem perquè ho veieu més fàcil. Aleshores, per començar, tenim la prebase con color, tenim les cremes aquestes BB Cream hidratante con color i les bases aquestes. Aquestes nosaltres, pels tan petits, no les recomanem. Que som, com ho has fet anar abans? Com si fóssim les veïnes de casa. Nosaltres és que és com més dura, és com més... Sí, a més es freguen, no sé sí. Què, es moquen, surten els mocs. Sí, o sigui, sí. No fa falta. Una d'aquestes amb sí. Una mica de color o sí. Alguna cosa que tingueu així de coloretes, de sí. Contornos, els hi poseu així una mica per sobre. Més que res perquè no es vegin allò... Sí, perquè penseu que els focus del teatre mengen sempre molt de color. I això és que en el fons és una crema hidratant. I ja mal els hi farà perquè sentin ells maquillats i sí. Tal. Però... Ai, que guapo, que guapa que vaig, o sigui que... I ja està. I ja està. Si no teniu, no passa res. També ho he de dir. Sí. Nosaltres farem amb aquesta ara. Bueno, si no teniu alguna crema hidratant o així, abans de posar-los-hi res, també va bé. També va bé. Això. Que no fa falta que es aneu ara aquí a gastar el... El sueldo. Aleshores, jo faig de mama o papa i la Mar fa de nen. Sí, jo faig de nena. Quan acabarem? Ja està. Ja està. Vale, els hi poses així una mica. Aleshores, versión... Puc anar a jugar? No! Versión què? Versión... Ara he perdut el llapis que havia fet punta. Aquí. Sí, en tinc diversos i un d'això. Versió, el meu nen no es queda quiet, és impossible maquillar-lo de gat i d'això. Un moment, agafeu-lo per aquí si es mou molt. Sí. Suaument, però agafeu-lo, perquè si no... Així, perquè si no, amb aquí a la barbeta. Aleshores, li pinteu així una mica el nas, que amb el dit podeu difuminar una mica. Sí, sobretot amb els que són de P3, P4, que sobretot a l'hivern, que es constipen molt, que van fent mocs i així, si els hi pinteu a la part aquesta d'aquí, fan així, candela i la lia és molt parda. Aleshores, fas aquí al costat del nas, un, dos, ai, tres, i a l'altra banda, un, dos i tres. Això, com a molt els hi pots fer aquí al costat de l'ull una mica així de cueta, com si fos un gat. Sí. Sí, i ara posarem la purpurina. Nosaltres aquí portem una diadema amb les orelletes de gat. Si no, el que fem quan no porten diadema de gat, aquí fem dos triangles com si fossin les orelles de gat. Exacte. Que hi ha algun nen, alguna nena que es deixa maquillar més, que li agrada i tot això? Pues mira, jo normalment el que faig primer, espera que si no la liarem per la foquesta, agafo, poso una mica així de color perquè no sembli que hagi sortit del videoclip del thriller del Michael Jackson, bàsicament, que això quan amb els petitets així que només els hi pots pintar això, també els hi poses una mica així de contornum d'aquest. De contornum! De contornum! Contouring, oh my god! I si algun dels nens es vol maquillar aquí, que jo què sé, hi ha diversos amb diversos mallots, que tenen el mallot lila i es volen pintar de color lila, els ulls, agafes, fas així, una mica així, perquè es vegin guapes i guapos, qui vulgui, si no volen. Sí, perquè n'hi ha alguns que no crec jo que siguin molt donats a maquillar-se. Poses així. Fluixet, amb el dit. No, ara no comencem sí. Amb el d'això. Si no, agafem un pinzell, que no el trobo ara. Fas així, si es deixen. I ja està.
no hi ha... O fas amb el dit i després acabes de difuminar els trossos que costa més d'arribar aquí. Sí. Però això els que siguin una mica més de... amb O que es de... deixin. Sí, els més grans. A veure, els de P3 dubto jo que es deixin. Concretament els gatets que tenim de P3 aquest any, no sé jo, no Sí, sé jo. sí es deixarà molt. De P4 i P5 jo crec que es deixarà Espera, que més. aquí, com que l'he liat una mica, agafes un pinzell així, passes així per sota i ja I ja està. està. O sigui, no hi ha més. Que hi ha algun que encara es vol es deixar una mica més i pot fer així, doncs amb les sombres aquestes així normals de colors de tota la vida, o agafes una d'aquestes, a mi m'agrada més amb crema o aguacolor o el que tingueu. Si no teniu, doncs farem la meitat d'una i la meitat de l'altra. Vale. Vale? Després necessitaré. Agafem aquí així, agafes una mica d'aquest de lila. Vale? Faig aquí uns bigotis. Aquí així. Ai, no, l'altra banda no, que la farem... Ah, vale. Que la farem... Tires els bigotis més. Hi han de diversos colors. Si el vostre gat és de color lila, doncs el feu lila. Si, o del color que vulgui. Si de, no, té amb ella lila, però vull de color verd. Pues que Doncs vagi de verd. que vagi de verd. Hi han platejats, daurats i així, pues, si no teniu daurat i teniu un altre color i el nen diu, apa, jo vull blau. No. I doncs aquí, agafem aquí la meitat així, fem com una mica com de barba i aquí estirem així com si fossin els pelitos del gat. El que... A veure, que ara faig jo com els nens. Vale, i si algú pues, es vol fer una miqueta així, ai, mira els pelitos. Sí. I això així. El que ha de quedar molt clar és que el festival és per passar-s'ho bé, per jugar, per disfressar-se, per pintar-te, per tenir-ne un bon record, eh? Si algú no es vol maquillar, Exacte. no passa res. Que no es maquilli, el que es vulgui fer d'un color o de l'altre. Si algú es deixa encara més i vol fer aquí una mica marcar així per sobre Sí. o per aquí a la cella així fer una mica més de gat, també pot, o sigui, Sí. no... Però és sobretot, eh? Vull dir, el propòsit és divertir-se Tipus així. amb tot el procés. Divertan-se! Vale, i aquí pues, podem difuminar una miqueta així perquè no es vegin tant les línies. Alguna més marcada per aquí així I ja està. i ja està, perquè són molt petitets. Que no teniu i teniu d'aquestes normals així, doncs El mateix. el mateix. A veure, farem aquesta. Agafes aquí, pintes aquí així, que el resultat queda una mica diferent, però escolta, sobretot amb els petitets, és divertir-se i passar-s'ho bé. Amb els grans també, el que passa que d'una manera diferent, però és això Sí, però que... els grans sí que els hi pots dir més. No, maquilla, tu fes no sé què. Sí que els pots... Es poden deixar fer més cosa. Els petitets. I aquí, doncs el mateix. Poses així una miqueta. Fas així. Fas una mica de pelos per aquí. Clar, aquí queda com més emborronat. També m'agrada més com queda l'altre, però bueno. Aquí així. O podeu fer els ulls liles, per exemple. I si teniu... Farem el groc. Podeu fer els ulls liles i agafar, i si teniu groc, un color més clar, fer aquí barrejar els colors. Diu, no, és que jo tinc blanc. Pues fas els pelitos en blanc i els ulls en lila i aquí els morritos li fas aquí així també. I ja està. Aquí no ens compliquem la vida, gaire. Sobretot amb els petitets petitets. I ja està, eh? Ja ho tindria. Ah, purpurina! Ah, sí, i llavors per acabar, si teniu purpurina, si nosaltres la paleta aquesta la tindrem per allà i potser en comprarem una de nova, perquè... Bueno, perquè la fem servir. Sí. Està Doncs feta servir. agafes i aquí una mica, els petitets, els ulls no. De fet, la purpurina no es recomana per ningú als ulls, o sigui que bajo su Responsabilitat. responsabilidad. Sí, però a vegades si ets gran i et poses aquí purpurina als ulls i així, pues, ja és una altra cosa, però els petitets petitets que fan així I tot a i tot dintre. a dintre, pues, ai. Vale, o jo què sé, aquest m'ha quedat una mica patxorro, aquest costat. Jo què sé, fas així i aquí poses purpurina daurada. Ja.
Mira, posem aquesta que no la fem servir. Aquí posem així una mica de purpurina i ja està. Mira, aquí li posem una miqueta més d'aquesta. Així. I el nas. A mi m'agrada agafar... Ai, sí, a mi també. I posar-li així el nas. Sí, sobretot el nas negre i la purpurina d'un color i a mi m'agrada molt també això. Aquí, així. I bueno, això, pues, és maquillatge fet en ràpid perquè més de 5 minuts no estaran quiets. Exacte, no us aguantaran. Després, el tema del pentinat, doncs una cua així una mica baixa, perquè quan fas la voltereta, si la fas molt alta i la portes així com sí. Jo, et deixes el... et surt el monyo per... Sí, surt el monyo per davant. Per davant, des de tinc... Sí. Fa mal, diu, ja ho sé. Així una miqueta baix, un monyo o una cua, si no arriba doncs podem fer dos cuetes. Sí, tenim en compte però que els gatets anem amb unes diademes, de gat que... Sí, si sí, tenim llarg però no gaire llarg perquè no es pot agafar, doncs podem tirar cap endarrere i posar uns clips perquè no ens vinguin el cerrell a la cara. Sí, sí, més que res. Si és llarg, si és el llarg que vas així que van... Sí, hi ha una mida com intermitja, diguéssim. Sí, i llavors, pues això, una cueta, un recollit, un moñito, ben una agafat. Miqueta baix, ben agafat perquè es pugui posar aquí, o unes cuetes així cap endarrere, aquí, perquè no molestim la diadema, i ja està. I ja està, doncs fins aquí, i no us oblideu de fer un clap, el clap clap, de subscriure's al canal, de donar-li el like i de donar-li la campaneta si voleu tenir les últimes les notícies nostres. I com sempre, el que m'oblido... sempre, ja quan tanquem tot... Ai! Ai, aquest polvo, que sempre me l'oblido de tot. Polvo d'aquest transparente, que és perquè no suar i així, si en teniu bé, si no, doncs no sé què, agafes... I a la brotxa gorda. A la brotxa gorda, li poses així i ja està. No fa falta res més perquè no us aguantaran. I diuen, ai, mira que guai, ets maquillat. A vegades només li poses la crema hidratant aquesta, en color, la pintes en la set, fas així, li poses això i ja per ells... Ja està, ja és. Per ells és, vamos, el... Oh, m'he maquillat! Pues ja està. Ara sí que sí. Ara sí que sí. Adéu! Adéu.